Vinga, ja pots començar. Molta felicitat, molta felicitat, molta felicitat, de llum, molta felicitat. Molt bé! Edu, això anava amb una coreografia, cantaven les nenes també, però no se n'ha pres la lletra, la Júlia, ja la plora. Re, que moltes felicitats, Edu. A mi encara em queda... Martí, estàs xupant molta cabra. Seu. A mi encara em queda molt temps per fer 40 anys, però espero estar tan bé com estàs tu, que estàs fantàstic. Martí. Edu, espero seguir compartint molts moments especials amb tu com hem fet fins ara, vale? Un petó molt fort. Moltes felicitats de part de Felicitats, la família Edu! Calpe Garcia. Això és, Calpe Garcia.